Soc en Pere Vázquez, porto 6 anys a l'empresa Sorea i em dedico al control i manteniment de l'estació depuradora d'aigües residuals. Un dia normal, nosaltres quan arribem aquí, agafem la carpeta de lectures i anem a mirar els caudelímetres de tota la planta, d'entrada, de sortida, del cabal reactor. Quan fem el control de les lectures també ens hi fixem amb l'aigua. El que trobem molt són escombraries que baixen pels lavabos, tovalloletes. I llavors, clar, mentre estàs fent aquesta feina, com que n'hi ha un aquí, l'altre és allà, l'altre és a un altre cantó, clar, ja vas vigilant que no hi hagi olors rares d'algun vessament, que tingui un color normal, perquè si té un color ja diferent, algo raro hi ha. Les incidències normalment que tenim aquí són els microtalls de llum. Els talls de llum afectaria els bufadors més que res. Els bufadors el que fan és portar oxigen al biològic. Nosaltres controlem cada dia l'oxigen perquè el reactor biològic necessita molt oxigen perquè els microorganismes es mantinguin vius. Com més oxigen, més bé va. Un dels controls que fem és la UV30. Agafem una mostra d'1 litre d'aigua del reactor biològic i la posem en una proveta. Llavors la deixem decantar 30 minuts. Quieta, llavors els sòlids que hi ha al reactor biològic es decanten al fons. Llavors sabem la concentració de fangs que tenim. Quan els fangs ja han passat pel reactor, se'n van a un decantador. I del decantador una part se'n torna al biològic i una altra part, que es diu purga, que se'n va cap a un espessidor. I de l'espessidor ja van a les centrifugadores. La centrifugadora el que fa és separar els fangs de l'aigua. És una màquina que roda molt ràpid, per la part del davant surt sòlid, els fangs, i per la part de darrere de la màquina surt l'aigua. Amb els fangs que aquestes màquines treuen, que és un fang deshidratat, un cop o dos per setmana venen uns camions i s'emporten per fer biogàs o compostatge. La meva feina és cuidar de l'aigua, tant la bruta com la neta. Cuidem l'aigua bruta per transformar-la, diguéssim, en neta. Jo a la gent li diria que vigilés a no llançar coses al lavabo, perquè el lavabo no és una papelera.